Ja fa dies que no veiem en Vegeta. Oh, el trobo a faltar molt. Em sembla que es passa la vida a la nau espacial. Els superguerrers de l'espai són originals, oi? Com pot ser que tinguin uns cossos tan forts? L'altre dia vaig veure com s'entrenava amb una gravetat de força 400. Això ho fa perquè és un superguerrer de debò. Ja veuràs quan lluitem.